si vivim anterior, perquè bàsicament la xarxa social no és igual que aquest. És un... era... és una sèrie de perfils més relacions, no? Són persones més relacions que aquestes persones. I el perfil aquí pot ser doncs, el perfil professional, el currículum, en el cas de les professionals, i en el cas de les xarxes socials genèriques, que poden ser doncs, els MySpace, el Facebook, totes aquestes que estan tan en vol últimament, doncs coses més d'oci, si voleu, no? La meva música preferida, la universitat on he anat, no sé, els meus restaurants preferits, hi ha xarxes de restaurants, d'oci, etc. El tema és aquest, perfil més relacions és el que crea una xarxa social. Doncs això és un exemple teòric, no? On podríem veure una sèrie de persones connectades amb una sèrie de contactes cada un. I si nosaltres fóssim la persona d'aquí baix a l'esquerra i volguéssim arribar a la persona de la dreta, doncs sabríem que a través d'una, dos, tres, quatre persones intermitges podríem arribar-hi. Doncs aquestes eines ens faciliten directament arribar a aquesta persona o arribar-hi a través de tots aquests contactes, no? El que seria a la vida real, escolta, no coneixes algú? Ah, doncs mira, li preguntaré, etc. Entrant en un cas pràctic dintre de Catalunya, que és el següent punt, aquí és un experiment amb el Jordi, com a Cunyat d'Illes, doncs aquesta eina, l'eina Catalunya, té aquesta funcionalitat integrada, que està molt ben feta, i ens repetiríem a baix o a l'esquerra, seria ell, amb els seus contactes i les seves relacions. Llavors, un d'aquests contactes, no, l'Eneco, clicaríem a sobre d'ell i s'obriria el que és la bola de la dreta, que serien tots els contactes d'aquesta persona. Llavors, a través dels contactes d'aquesta persona, l'Eneco, hi ha la Marta, que podem clicar i veure tots els contactes de la Marta. Llavors, imaginem que ens interessa doncs, la Núria, en aquest cas, aquí, sabríem com arriba la Núria, o a través d'aquí podria arribar la Núria. Podria arribar directament i dir, mira, hola, sóc en Jordi, i en un cas hipotètic en què no ens coneguéssim o fossin llocs o empreses molt grans o organismes molt grans. I si no hi arribaria directament, sé que puc preguntar a l'Eneco, que pregunti a la Marta, que li pregunti a la Núria. No? És a dir, fent servir aquesta confiança que hi ha doncs, amb les relacions, els lligams forts dels meus coneguts. Això és un exemple pràctic una mica del que abans havíem vist. Vale, llavors, ho hem parlat una mica, no, però com millora el que és el networking online, les xarxes de contactes online, el networking tradicional que hem parlat al principi, doncs de diverses maneres, no, que hem vist. Però us treu a la llum gent que ens seria molt difícil de localitzar d'altres maneres. És el que dèiem, una persona que tinga tres graus, no, el contacte d'un contacte d'un contacte, en condicions normals seria pràcticament impossible de localitzar-lo. Li podria preguntar amb un, o preguntar als meus contactes si coneixen algú, és molt poc pràctic. D'aquesta manera, sé qui és i és fàcil d'arribar-hi. No? És això que dèiem. No és que tinguem a preguntar ben segur que coneix algú, és que sabem qui volem i només hem de preguntar a la persona, escolta, presenta'm aquest. Llavors, a part del fet de cercar, no? de trobar gent, hi ha una altra utilitat que és, jo estic en aquestes xarxes, igual que jo trobo em poden trobar a mi. Per tant, estic 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, amb un perfil professional penjat, i amb 5, 10 milions de persones o les persones de l'organització que siguin que em poden cercar, em poden trobar i em poden contactar. Si igual que jo puc fer coses, em poden oferir doncs, projectes, em poden contactar gent interessant, etc. No? I la idea és que no substitueix el networking tradicional. És important anar a ells, això que dèiem, no? O conèixer la gent o quedar amb ells doncs, per establir més o menys relació, sinó que ho complementa. Ens ofereix una sèrie d'eines que ens permeten millorar aquest networking que fem. Bé, doncs, dintre de les xarxes hi ha les professionals i les genèriques, que dèiem, no? Les genèriques són més les, el que dèiem abans, MySpace, Facebook, Hi5, hi ha moltes, de molts tipus diferents, i les professionals són les que estan orientades doncs, a feina, a contactes professionals. No? Doncs, aquí un petit gràfic de com podríem dividir-les, no? En l'eix horitzontal, aniria de lo més local, de les més orientades a... al nostre àmbit geogràfic, a les més internacionals, i en el vertical veuríem de les més internes d'organitzacions que la paradigmàtica seria la intranet, no? Que està tancada dintre d'una organització, cap a el que és més obert a la societat, les més obertes que va tot el món. Llavors aquí tindríem, si anem amb el local més proper i més organització, tindríem a la Catalunya que hem parlat abans, doncs que permet crear grups dintre del que és la comunitat catalana,
com això de ser restringit, volem o no, aquest perfil, no? Doncs tenim les xarxes més orientades a... Les dues són de Barcelona, de fet, estan orientades més al mercat local, però també a Espanya i Latinoamèrica, que estan en castellà o en hispanoparlant, que són Econozco i que són Neurona, que són les dues importants, quasi les úniques que hi ha en aquest àmbit. Doncs, si ens anem ja a les internacionals obertes, que són els grans monstres així, internacionals, tenim LinkedIn, que va ser la primera xarxa, una xarxa americana, i que ara té cap als 10 o 12 milions de membres tot el món, amb bastant de focus a lo que és Estats Units. I doncs Xing, que Xing era OpenBC, Open Business Club, que es deia, que fa un any més o menys va sortir a borsa i van canviar el nom, per un nom que ningú sap, o ningú diria que és alemany, però bé, són alemanys. I doncs aquest veiem que aquestes són molt internacionals, la gran majoria del seu, encara els seus mercats estan molt localitzats als Estats Units o a Alemanya, o al món alemany o parlant, en aquest cas, sí que són internacionals. LinkedIn està en anglès, Xing està en 10 o 12 idiomes, però tenen un focus molt, molt internacional. Clar, abans, hem dit abans, no? Xing ens va comprar nosaltres, i Econozco, però és que al cap d'uns mesos va comprar Neurona. Per tant, hi ha una aposta molt forta d'aquestes xarxes per extendre's a tot el món i per començar a tocar mercats molt, molt locals, no? Llavors, com fem servir aquestes aplicacions o per què tenen sentit aquestes aplicacions? Abans donen accés només a contactes i a serveis basats sobre aquests contactes, que després veurem, no? Una mica jo que dèiem abans, però que tinc un wiki o tinc un blog corporatiu o dintre d'una organització i puc veure la xarxa i veure aquesta persona qui és, puc tenir una xarxa i després crear-hi serveis per sobre. Tot això està una mica basat en el tema de la web 2.0, de les aplicacions basades en web, que ens permeten treballar des de qualsevol ordinador i tenir la informació guardada en una web remota. Llavors, què passa? Si perdem l'ordinador per qualsevol raó no perdem la informació, i tota aquesta tendència d'anar cap a l'escriptori doncs és una de les coses que actualment té més importància a la xarxa. Només tenim que veure d'on s'aplica la guerra, que està començant a haver aplicacions ofimàtiques online. No? Google ho ha presentat a poc, diverses aplicacions, Microsoft les presentarà en breu, vull dir, tot el que estem fent online acabarà anant-se a... Bueno, que fem un ordinador acabarà anant-se online. Què és el bo? Que és accessible en tot moment, des de qualsevol ordinador, des del mòbil, etc. Jo puc estar a l'estranger i necessitar una persona al país on estigui, si acaba amb un mòbil, ràpidament la puc trobar. I, crec que no deixa de ser una base de dades, puc cercar per paràmetres i trobo el que m'interessa, contacto i ja està, és immediat. No? En tres clics puc trobar amb algú que d'altra manera m'ha passat i m'ha disgustat setmanes o mesos. Doncs això és un exemple de Econozco, després anirem al cas concret i ja navegarem una mica, però a fons és un perfil professional. No? Aquí tindríem l'opció de com editar el perfil, com que és un currículum, doncs tenim una sèrie de camps d'experiència laboral, formació acadèmica, els idiomes que parlo i altres coses doncs, que conformen el que és un perfil professional o un currículum en aquest cas. Un altre cas, un altre exemple, és una pàgina d'inici, jo mateix aquí ensenyant, i una sèrie d'utilitats en aquestes pàgines d'inici, i després també ho veurem, ens permet anar cap a tots els serveis que s'ofereixen. Ens permet veure gràfics de la nostra xarxa, números de persones prop nostre, etc. Ens permet mirar grups on estem, és a dir, en el fons, això ens permet, ara ho veurem, accedir a tota la informació que ens ofereix la xarxa. També, no? Això sí, és una molt útil, no és, però també en el fons molt d'aquest ús es basa en base curiositat. No? Aquestes possibilitats que obre el fet de tenir els contactes a la xarxa ens permet crear un servei. Això què és? Doncs un mapa de totes les relacions que jo puc tenir a nivell espanyol. Ens puc veure a dos graus, per tant, veuria el contacte i un contacte. I veus on hi ha més relacions, pot... en el fons no deixa de donar la informació que pot ser interessant, fora de l'anecdòtic, doncs per veure...